Han entrat per la porta del món professional junts i després de molts anys dibuixant a les pissarres jugades pel bàsquet de formació. Pau Tomàs i Àlex Pérez seran els rostres visibles d'una macedònia de tècnics que enguany dirigirà el nou projecte del Palmer Alma Mediterrània Palma. És veritat que és una situació atípica, que no és comú i tal, però en el moment que ja ens posem en contacte, començàvem a xerrar per telèfon, en Àlex i jo estant aquí ja tenim bona relació i ens coneixíem, veus que tot se va engranant. Como cualquier equipo de NBA, cualquier equipo ACB, que está compuesto por un grupo de entrenadores. En todos los grupos de entrenadores hay un jefe de entrenadores, alguien que pone la filosofía del club. En este caso va a ser Pepe. Hay un director deportivo que será Quique y estamos nosotros que somos entrenadores. Entrenadors que han fet una aposta decidida i sense dissimulació per un equip jove, amb fam i multifuncional. Gent molt movible, molt polivalent, capaços de poder jugar dues, tres, inclús qualque jugador, quatre posicions, i això a nosaltres ens donarà molta marge de maniobra durant la setmana i durant els partits. La recepta és clara: defensar amb voracitat i un joc atrevit en atac. Fer un bàsquet molt alegre, molt intens en defensa, que ens doni aquesta alegria en atac, i principalment això, que la gent que pugui venir o que vengui, si ens deixen que venguin, que s'acabi disfrutant de veure un bàsquet alegre i divertit. El Bahia Sant Agustín ha pitjat l'interruptor d'una temporada atípica, amb moltes arestes. Més enllà de la pandèmia, l'Aleport es prepara per una lliga dividida en dos grups i amb un únic ascens. No nos gusta el sistema de competición, lo respetamos porque son unas circunstancias excepcionales y estamos a expensas de a ver qué va a pasar con la liga. Amb Pau Tomàs i Àlex Pérez al volant, el cor del Palma torna a bategar 6 mesos després.